Obrim els esports parlant del tenista olotí Tommy Robredo, que va perdre la primera ronda de la fase prèvia de l'Open d'Austràlia, el primer Grand Slam de l'any. Va ser contra el tenista argentí de 25 anys i número 117 del món, Juan Ignacio Londero, per un doble 7-5. Robredo, de 36 anys i número 204 del món, arribava a les antípodes després d'iniciar la temporada amb derrota a la primera ronda del torneig Challenger de Nouméa, a Nova Caledònia.